Mira si pots ocupar el teu espai amb dignitat i amabilitat i tracta d'establir una sensació de presència amable. Deixa que el teu cos s'assenti i que la teva ment vagi calmant-se en la mesura del possible. I recorda que tot el que jo indiqui és una invitació, no una obligació. Cuida't en la mesura del possible. Observa l'estat del teu cos i posa-hi una atenció amable. Potser pots omplir el teu cos amb un mig somriure d'amabilitat. Porta ara l'atenció sobre la teva respiració. Respira de manera natural i observa. Fes ara 2 respiracions profundes i relaxants i observa la teva respiració mentre l'aire omple el teu cos i mentre el deixes anar. Deixa ara que la respiració reprengui el seu ritme natural i observa on és del teu cos que sents la respiració amb més comoditat. Pot ser a la frescor o al formigueig de les fosses nasals o la part posterior de la gola o la calor al llavi superior. Pot ser l'ascens i el descens del pit o del ventre. O poder són les sensacions de tot el teu cos respirant. Allà on puguis sentir més fàcilment el ritme natural de la respiració, posa-hi la teva atenció amable. Si fos difícil sentir la respiració d'alguna d'aquestes maneres, pots posar el palmell de la mà a la panxa o al pit i observar com, potser, puja i baixa amb cada respiració. Deixa't sentir ara les 3 següents respiracions i a mesura que sentis cadascuna d'elles, en la mesura del possible, amb amabilitat davant el que sigui que et succeeixi, deixa que la teva ment es calmi i que el cos es relaxi. Prova ara 3 respiracions més,
Continua amb aquesta tensió relaxada i calmada de la respiració durant una estona, i cada vegada que observis que la teva atenció s'ha desviat de la respiració, retorna-la suaument. I si pot ser sense judici, si pot ser sense frustració, simplement un retorn amable. Observant la respiració, aquí i ara. Continua sentint la respiració i torna-hi sempre que la teva atenció es desviï. Quan sentis cada respiració, observa com et pot calmar i relaxar mentre inhales i exhales de manera natural. Observa ara si pots sentir 4, 5 o 6 respiracions seguides, mentre et relaxes amb una atenció plena. I si et perds després d'una o dues respiracions, només cal començar de nou. Queda't amb la respiració i torna-hi suaument. La consciència de la respiració és l'art de la concentració i l'atenció constants. Aquesta pràctica finalitzarà amb el so d'una campana.
Pots trobar aquests i altres recursos visitant la nostra web www.atencionplena.cat.